a la majoria ens fèiem els mateixos telers, però no de garrot, sinó que els fèiem de tipus, diem, era un teler suís, era un teler suís, els fèiem aquí, els havíem fet aquí perquè van venir una colla i es va acoplar el gesto del teler. Aquí s'entrava les bancades, es planejava tot, totalment es feia el teler nou aquí. I aquests telers doncs havien anat aquí, que en dèiem la quadra dels Nou Trops, al capdavall d'aquí a l'entrada de Granollers, aquí a l'entrada de Can Tavall, de Can Gorgs, que en deien a Can Gorgs. Doncs allà hi havia la fàbrica que venia ja cap aquí, que s'enganxava, es pot dir, amb el transformador que hi ha aquí a l'entrada, ara aquí en aquest passeig, el passeig aquesta avinguda d'aquí, hi ha l'entrada de la corrent de Cal Estabanell, que encara el transformador hi és. Bueno, l'edifici hi és, el transformador suposo que ja no hi és, però el transformador sí que hi és, m'entens? Doncs darrere d'aquest transformador hi havia la manyeria.